Exactament. Nosaltres, de fet, som de les empreses que aposta per la fira. El Fanal vol estar en la fira perquè al final és on tens la fira està oberta al món. És la porta oberta. Exacte, exacte. I venen els clients i també t'has de compte que tenim un estat molt obert i el que volem així és que la gent entre. Volem que la gent, sigui client o no, entre i se senta a gust. Se senta com a casa. Exacte. Entonces estos productes són els que haveu apostat aquest any, no? Sí, este mes està molt en tendència. Ara, a nivell dels marbres també s'estan buscant els colors, els blaus, els roses, els verds. En aquest cas, nosaltres hem volgut fer... O sigui, tenim un esmalt que és molt blanc, molt lluminós, i el volem ficar en valor així, en aquesta proposta decorativa, i donar-li només un toc de color. O sigui, que el protagonista siga l'esmalt blanc que li dona llum a l'estància i el blau que sigui només en la vena i un toquet de color per pues, realçar un poquet el marbre. És una cosa curiosa perquè quan estàvem davant dels marmolejats m'has dit anem cap allà perquè els marmolejats és un producte més d'exportació. És correcte, és correcte. No penses que... O sigui, seguís pensant... Està canviant. Les noves generacions, en tot el que és Instagram, Pinterest, hi ha moltes xarxes socials, la gent avui en dia, a l'hora de decorar-se a casa, se fica en internet i es comencen a mirar. I, clar, l'apertura que te dona és mundial. Entonces, és veritat que el típic clar-oscur que tenim els nostres pares, no? Això ha canviat moltíssim. I la tendència és a canviar i la gent de personalitzar-se un poquet més i a obrir-se a altres tipus de productes. Això sí que és veritat. Bueno, estem ja pràcticament, la fira, dijous i divendres, ja és l'última. Les sensacions en este dimecres, què penses, que han sigut bones? La sensació ha sigut molt bona. Estem així en un stand molt gran, estem a la porta de la fira, la veritat és que estem molt ben ubicats. El dilluns te puc dir que hi havia moments que no se podia circular per l'estand. Estava tan ple de gent que no podíem circular. Ahir ha sigut un dia molt mogut també, però més espaciat durant tot el dia. I ara que són les 12:10 i com pots veure, l'estand està a tope. Està a tope. Pues Cristian, ha sigut un plaer i espero que ens tornem a trobar en alguna fira o en algun lloc on me puguis ensenyar i me digues, Verónica, allà està el taulell de Fanal. Esteu invitats, ens veurem. Moltes gràcies.